Que tot va sorgir perquè mos va escoltar parlant que estàvem desanimats i que no volíem fer res. Tu vas dir, jo vull fer un projecte per ajudar a tu pai, que és l'ONG en la que jo estic. Una organització que és per ajudar a uns xiquets que no tenen ni pa menjar. Que es fa falta un aspect. En aquest projecte es va introduir l'economia del bé comú. Núria va parlar en Anna, Anna li va proposar si volia participar amb nosaltres. Ara que se ficara a l'altra classe al principi ja... Quarta era com, és el nostre projecte, era... Però si sou més gent podreu fer més coses. Jo crec que ens va costar un poc al final decidir el que volíem fer. Al principi les idees van ser un poc absurdes, Ells tenien moltes idees, jo també tenia moltes. tipo un cabana solidari. Per un botellón, perquè com som adolescents... Una replegada de roba i tal. Jo crec que necessitàvem algú que mos fera aterrar, no? Començar a parlar i van eixir moltes idees. Però finalment vam anar a un acord. El que va sorgir va ser una Jornada solidària amb activitats. Era una idea gran, però que podíem fer a realitat. Com que me va fer molta il·lusió. No sé, no és el que solen fer en classe de matemàtiques, ni economia. A veure qui mos mana a nosaltres ficamos en este lío. El que vam fer va ser dividir la classe en grupets. on van haver molta gent que va participar, per exemple, els de ritme. Pues va eixir molt bé, vam ballar 3 grups. Jo estava a la taula de dibuix i el costat teníem la del pintacares. A mi se va plantar una xiqueta que tenia un moc. Anar a tots els col·les així de la vall i van convidar a que participaran en lo de dibuix, en el concurs, rifa. Tenim que cridar a tots els comerços i molts mos van dir que sí que volien participar. La protesta, no? A l'acció, claro, i a l'acció, o sigui, l'acció ha sigut brutal. Va estar molt guai. I va haver un moment en què me fas, Carla, ajuda'me! Estava petadíssim. Tota la logística... Va tindre un objectiu i es va complir. No, me quedé en... Companyerisme i treball en equip. La convivència que hi ha hagut. Com que les dues classes mos coneguerem més. No és tant els diners que hem tret pa tu, pai, que també, sinó la difusió que hem fet. N'hi ha xiquets que no tenen les mateixes condicions que nosaltres. Agafarien algú fora per poder estudiar. Sí. El canvi que han pogut fer de veure, al final, tenim un sistema educatiu públic i de qualitat. Jo crec que era una molt bona idea d'aprendre el que estàvem donant en Núria. Aquesta consciència de que nosaltres sí que podem fer alguna cosa per els demés, això no pots ensenyar en una classe en la que estàs explicant i te faig un examen. I ja no era només estar en el llibre fent exercicis. Pues agradaria fer algun altre projecte, tots van contestar que sí. I la majoria els agradaria fer alguna cosa solidària. I aquesta sensibilitat no la tenien. No la tenien antes.